Any 1548. Nola, Itàlia. En aquest moment neix Giordano Bruno, un individu peculiar, enviat als 14 anys a estudiar a Nàpols, per després ser ordenat sacerdot i doctorat en teologia. Als 28 anys qüestionà el pensament eclesiàstic i així començà la seva relació de presa amb l'Església. Pel fet de ser una mena analítica i regida per la raó, juntament amb la seva genialitat, va arribar a produir grans aportacions en diversos àmbits. Giordano va ser un gran defensor del panteisme ateu. Per tant, pensava que Déu, la natura i l'univers eren equivalents, és a dir, que no creia en l'entitat divina anomenada Déu. Gran és l'existència de l'ànima del món. Tot il·lumina amb aquesta existència i Déu. No és una persona ni una existència tangible, però sens dubte que forma part d'aquest univers. Tant des d'idees del panteisme com des de la concepció infinita de l'univers que Giordano sostenia van ser perillosos per a la Inquisició i van ser un dels motius que el van dur al seu càlid final. A més, també enlluerna els altres àmbits amb el seu pensament i arribar a fer unes aportacions prometedores, les quals van ser futures inspiracions per a altres pensadors. Si jo fos al costat d'un camí i veiés un cavall passant per ell, el cavall és el que em sembla a mi que es mou. Tanmateix, si jo el cavalgués, la vora del camí i tot el paisatge seria allò que es mou. Conseqüentment, el moviment depèn del punt d'observació. És relatiu. Giordano seguí filosofant a l'estudi, emperò especula de què estem formats. De què està formada tota la fisis? Aquesta taula que jo toco i jo mateix som iguals. És a dir, estem fets del mateix. Si tots som part de la natura, hem d'estar compostos per petites partícules minúscules, invisibles a ull nu i mimètiques a qualsevol animal, persona o objecte. Com bé afirmava Leucip de Milet, som la composició harmònica de petits fragments que ens componen tant a nosaltres com a tota la fisis. I aquest fet comporta que l'ésser humà no tingui cap lloc privilegiat a l'univers. Giordano deixà l'estudi i decidí observar el negre sol nocturn. Per què des de la religió cristiana s'afirma que la Terra és el centre de l'univers i tot gira al voltant nostre? Realment som tan importants que tots els astres giren al voltant de la Terra? O nosaltres som un astre més, donat que, clar, si mirem direcció a la Terra des d'un altre astre, hauríem de veure la Terra com un astre més. Després de nits de reflexió i observació, Giordano arriba a una conclusió. Em sembla que ja ho sé. La Terra és un astre del sistema solar que gira al voltant del Sol. En cap moment el Sol gira al voltant de la Terra. El Sol és la nostra estrella guia que viatja a través de l'univers. A més, el món supralunar no pot ser finit. Si no, no es compleix l'afirmació anterior. Després de molts enfrontaments de Giordano amb l'Església i viatges evitant-la, Giordano no va poder evitar el seu destí, una càlida recepció de la llei severa, la mort. Amb el degut permís, procedeixo a recitar la llista d'injúries i crims que Giordano Bruno ha realitzat contra l'Església Catòlica en aquest judici. Opinar en contra de la fe catòlica i parlar contra d'ella i els seus ministres. Tenir opinions contràries contra la fe catòlica sobre la Trinitat, la divinitat de Crist i l'encarnació. Tenir opinions contràries a la fe catòlica amb relació a Jesucrist com Crist. Opinar en contra de la fe catòlica amb relació a la virginitat de Maria, la Mare de Jesús. Tenir opinions contràries a la fe catòlica amb relació a la transubstanciació i la missa. Afirmar que existeixen múltiples mons. Tenir opinions favorables de la transmigració de l'esperit en altres éssers humans i després de la mort. Acusat de bruixeria. Tenint en compte el llistat de càrrecs mencionats, la Santa Inquisició ha decidit imposar la mort sense païment de sang, és a dir, mort a la foguera. No us mentiu, Església Catòlica. Temeu més vosaltres en pronunciar la sentència que jo en escoltar-la. Deveu saber el crim contra la humanitat que esteu efectuant a obstaculitzar el desenvolupament del pensament científic. Porteu-lo a la foguera. I així acaba la història d'un filòsof més, condicionat per les creences de l'època i de la duresa de l'Església Catòlica, una escòria d'escapisme i de viure en les ombres per a poder propulsar el desenvolupament científic sempre